Amb els nous requisits d'accés a les residències de gent gran, el que es pretén és evitar que el virus s'escampi entre els treballadors i, sobretot, entre els residents. A partir d'ara, creuar la porta d'una residència de gent gran com aquesta serà una mica més complicat. Qui vulgui fer-ho haurà de tenir la pauta de vacunació completa o bé fer-se un test PCR 72 hores abans o un test d'antígens 48 hores abans. Pel que fa als treballadors no vacunats, s'hauran de sotmetre a 3 proves diagnòstiques cada setmana, dues de les quals hauran de ser PCR. Els responsables d'aquests centres veuen amb bons ulls una mesura que el que farà és incrementar encara més la seguretat dels seus residents. Les visites que s'estan fent fins ara, la persona que ve també un registre, com mentre no té sintomatologia compatible, tal. Per tant, és una cosa també que afegim per protegir els residents. Jo personalment i per els nostres treballadors, el nostre equip, és una tranquil·litat molt gran. Els familiars dels residents tampoc no veuen malament aquest increment dels requisits d'accés. Me pareix bé perquè així hi ha més protecció per familiars, ja que la cosa està molt malament, i un control més ben duit. Que la gent no ha d'anar tothom que del seu cap de vent. Pel que fa als residents que vulguin sortir de la residència, han de signar un consentiment en el qual garanteixen que només es relacionaran amb persones vacunades o que s'hagin fet una PCR. La nova norma, que no afecta els menors de 12 anys, és efectiva a partir d'avui mateix.